Jairo. Hola. Què fas? Un poco viendo la castaña. Com? poner la canción, profe. Pots aixecar una mica el cap, que no te ve. Què fas? Profe, no va a poner la Ya las canción. castañas. Menjant les castanyes, molt bé. El castanyero guapo, a veure el bigoti aquest. Oi, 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 oi. Què fas, Imat? Comiendo castañas. Com? M'has ensenyat totes les de la boca. Ay, sí, gracias. ¡Qué suerte! Pensant castanyes. Menjant castanyes, molt bones. A veure aquesta castanyera, hola. Hola, què fas? Pelan castañas. Pelant castanyes, ja veig que tens una feinada aquí, eh? Mireu, mireu quina castanyera més autèntica. Castanyera Aitana, què fa vostè? Comiéndome la castaña. Com? La castaña. Ah, molt bones. Que aprofiti. Jefferson, què fas? Menjant castanyes. Menjant castanyes. Aquí estan traient-li els pèls a les castanyes. Que t'agraden les castanyes, Ismael? Sí. Molt bé. Juan, hola, què fas? Las castañas. Pelant castanyes. Tenen una feinada tots aquests nens pelant castanyes. Hola, Enrique, Hola. què estàs fent? Pelan castañas. Molt bones. Que t'agraden? Sí. Molt o poc? Molt o poc? Molt. Molt. Molt bé. Senyora, tu senyor. A veure, aquí els teniu tots, tan guapos. Menys el Jairo i l'Imat, que passegen. El abuelo. Castanyes, gata, cric, gata, crac,